Obrim una nova edició de la plaça de Canal Taronja Noia, el programa d'entrevistes on aquesta setmana, després de la celebració de Sant Jordi, ens volem endinsar al món dels llibres, al món dels llibreters, amb un dels llibreters principals de la nostra ciutat, com és Ignasi Ferrer. Aquest any fa 28 anys que va néixer la llibreria Aqualata, al carrer de Sant Josep d'Igualada, una llibreria que el 2015 rebia el Premi Òmnium al Compromís Cultural, i volem parlar de com ha viscut Ignasi Ferrer aquesta diada de Sant Jordi, però també volem parlar de com concep ell el món dels llibres, per què va voler ser llibreter, per què va deixar-ho tot per ser llibreter i per què va crear la seva llibreria a Igualada. Ell és nascut a Esterri d'Àneu i volem conèixer tota la seva trajectòria. Ignasi Ferrer, benvingut a la plaça de Canal Taronja. Hola. Què representa el Sant Jordi pels llibreters? És el dia de més feina de l'any, el que passa que també hi ha molta feina prèvia i a posteriori. És a dir, es preparava molts llibres per la parada, molta feina també a la botiga i després, evidentment, desfer tot el que no s'ha venut. És un dia molt important i molt maco. Moltes setmanes abans esteu fent caixa ja? Sí, i el procés, en certa manera, el que és les comandes, dos mesos abans ja podem dir que estem fent compres pensant en Sant Jordi. Llibres que encara no han sortit al carrer i ja diuen, les editorials que treballen amb molta previsió, diuen, mira, al març surt això, a l'abril surt això altre, i ja dos mesos abans ja treballem per Sant Jordi. Com escolliu el que portareu a plaça i el que no portareu a la plaça? Procurem cada vegada fer la plaça portar menys llibres a plaça, perquè evidentment hi ha molts temes que no portem, ni llibres de viatges, ni llibres d'informàtica, clar, és que no podem portar-ho tot. I bàsicament prioritzem els autors locals, que no són tants, els que es puguin publicar, molta oferta d'infantil i juvenil i bàsicament novel·la. Us heu d'avançar una mica el que preveieu que demanarà la gent, no? Sí, el que passa és que també moltes vegades anem sobre segur. Una altra cosa és que després dels llibres que demanem, els editorials ens envien els exemplars que demanem. Perquè, evidentment, qui es juga els diners, en certa manera, són els editors. Els editors calculen, hem de vendre d'un exemplar 5.000, 10.000, 15.000, i els llibreters podem demanar exactament el que vulguem. Després que ens arribi o no, però clar, si no els venem, nosaltres els tornem. Qui juga els diners almenys és l'editor. I a vegades els llibreters ens podem enfadar, ostres, que d'aquest em vaig demanar 70, me n'has enviat 25. Però és ben lògic, perquè si no l'editor hauria de fer uns tiratges molt, molt llargs. I a Igualada, segons el vostre testimoni, quins han estat els llibres de més èxit aquest Sant Jordi? Ha coincidit bastant amb tot Catalunya. És a dir, en castellà es va vendre molt Pàtria, que el vam acabar pràcticament a primeres hores del matí, amb novel·la. I després també hi havia l'última novel·la del Trueba, Tierra de Campos, i amb assaig en català el va escombrar al cap de vila. El que passa és que amb aquest vam demanar més exemplars i l'editor no ens va enviar tot el que els vam demanar. I en català, doncs, bueno, és tristament, dic tristament perquè a vegades la gent es mou molt pel nom. I s'ha venut molt autors mediàtics, que a vegades tenen qualitat i a vegades no. Vull dir, però el Xavier Bosch, la Rahola, clar, la gent que és popular mediàtica és qui té molta part de guanyat per vendre més. Per molts comerços, el Nadal és el seu moment estrella de l'any, la campanya de Nadal. Pels llibreters, el Sant Jordi seria el vostre Nadal? O quin percentatge de vendes es fa en aquest dia respecte a la resta de l'any? En vendes podríem estar parlant entre el 6 i el 8% de vendes, en un dia sol. El que passa que a Nadal les vendes són més altes, però són 20 dies. És a dir, pràcticament des del dia 18-20 de gener fins al dia de Reis, de desembre fins al dia de Reis són molts dies. I és més agraïda la venda de Nadal perquè pots atendre millor, perquè el dia de Sant Jordi se'ns fa difícil poder recomanar, perquè hi ha tanta demanda de títols i de recomanacions, i això que se'ns fa més difícil. Evidentment és la festa més maca del llibre, però en quant a vendes és superior Nadal perquè hi ha molts més dies. I la gent llegeix tot el que compra el dia de Sant Jordi? Això no ho sap. Aquesta bogeria que hi ha per tenir un llibre? Jo crec que molts no. No sé el percentatge, perquè es fa difícil de dir, però hi ha uns percentatges de llibre d'elevat d'exemplars que no es llegeixen. Ho veus a la cara d'algú que et ve a comprar un llibre i ja li saps endevinar si ho llegirà o no ho llegirà? No, perquè moltes vegades és per regalar. I clar, et trobes coses que dius, bueno, és que vull un llibre per regalar, però per algú que no llegeix. Doncs, clar, és molt difícil dir-li, escolta, si no llegeix, veiem quina temàtica, algo d'esports, algo de cuina, llibre pràctic. No, no, és que no llegeix. Potser no cal que li compres un llibre si no llegeix. I evidentment el llibre, si no el llegeix aquella persona, pot llegir algú altre.
i el llibre t'espera sempre. El pots comprar-te l'ara i llegir-te per l'estiu. El llibre t'esperarà sempre. El que passa que jo crec que hi ha un percentatge elevat de nombres d'exemplars que no es llegeixen. I aquest esperit pels llibres, aquest esperit per la literatura que es viu el dia de Sant Jordi, com es viu la resta de l'any? Ens comentaves que per Nadal també hi ha força demanda de llibres, però la resta de l'any, tret d'aquestes dues dates, Sant Jordi i Nadal, hi ha esperit lector o no? Passa que pot haver-hi esperit lector que no sigui per llibreria. Vull dir que, evident, afortunadament, hi ha les xarxes de biblioteca que es fa molt bona feina i potser hi ha molta gent que no va a la llibreria i llegeix molt. Amb la qual, i també hi ha clubs de lectura, són molt actius. Vull dir, l'esperit lector hi és de moltes maneres. També hi ha molta vegada que la gent que pot deixar llibres a partir d'algú altre. Jo crec que la gent llegeix molt. Una altra cosa és que ara potser també està canviant la manera de llegir. Des de fa uns anys hi ha els e-books, que jo crec que són molt còmodes, el que passa que molta gent diu que no és la mateixa sensació. No pots tocar paper. Però vaja, jo crec que la gent jove això ho tenen superat. I una altra cosa que tenen la gent jove, que no serà tant lectura, és el tema de les sèries. Potser la gent no llegeix tant, perquè hi ha molts estímuls i molta oferta a fer. Vull dir, molta gent està mirant ara sèries. I clar, la sèrie és molt llaminera, en certa manera. La comences quan vols, pares a la meitat, tornes a reprendre-la quan vulguis, i la tens sempre allà. Vull dir, que jo crec que és un... No puc dir que sigui un dels enemics del llibre, el que passa que és una opció més. És com les xarxes socials i això, la gent tria si vol llegir, si vol estar mirant sèries, si vol fer manualitats, hobbies, això cadascú ha de mirar el que vol fer. Perquè llegir requereix un esforç extra per part del lector? Jo crec que és una predisposició. Un cop t'has posat en un llibre, jo crec que disfrutes tant o més que veient una pel·lícula, que jo sóc un... m'agrada molt... anar al cinema o qualsevol altra cosa. Vull dir, crec que el fet de mirar una sèrie és més llaminer. És més fàcil, no llaminer. És més fàcil de poder-hi accedir. Llegir jo crec que vol, en certa manera, un esforç de voluntat de poder llegir. I un cop has entrat, doncs, evidentment, t'ho pots passar tant o més bé que qualsevol altra activitat. Què ens aporta a llegir? Jo crec que aporta, a cadascú li aportarà beneficis diferents. Algú que voldrà només esbarjo, hi ha qui voldrà pensament, hi ha qui voldrà recolliment, reflexió... Clar, depèn molt del que es llegeixi, si és poesia, si és assaig, si és ben bé novel·la... Vull dir, pot aportar molt. Vull dir, pots transportar-te a altres mons, imaginar... Aporta sentit crític, també, fins i tot. Depèn del tipus de lectura que facis. En el teu cas, quan llegeixes, què és el que sents? Bueno, ficar-me en una història, intentar comprendre els personatges, si és novel·la, si no és assaig, doncs, bueno, rebre informació d'una altra manera. No és només a nivell d'informació de diari o de tema audiovisual. Crec que l'assaig a vegades aprofundeix més que no la immediatesa del diari o dels mitjans de comunicació tradicionals. A tu què és el que t'agrada llegir? Bàsicament assaig i novel·la. En tens algun de referència, algun llibre preferit? Depèn de quan s'hagin llegit, però jo em va agradar molt els assajos de Montaigne i com a assaig el Sapiens, que crec que és un retrat molt maco de la història de l'evolució de l'Homo Sapiens. Mirat des de diversos punts de vista, des del tema econòmic, cultural, religiós, però no és la història típica de la humanitat, sinó enfocat en aquests tres o quatre vessants. Quan llegeixes un llibre, quins criteris tens a l'hora de dir si aquest llibre és bo o no és bo? Que m'hagi agradat. Vull dir, però no, jo no puc dir si és bo o no és bo, jo puc dir m'ha agradat a mi o no. Vull dir, a vegades dius, quin és el millor llibre? Això és molt personal i molt subjectiu. Però a vegades no és tant de buscar rànquings o més o no, sinó que t'hagi arribat en aquell moment i que t'hagi fet gaudir. Perquè com se sap si un llibre està ben escrit? Bueno, hi ha uns paràmetres mínims de redacció, de contingut, de creació de personatges, però vaja, això d'aquí és molt personal. És a dir, jo no diria que aquest llibre no val res o no això. Jo crec que a cadascú li pot agradar coses diferents, fins i tot. El que passa que a vegades tenim la idea que el best-seller va en contra de la qualitat. Moltes vegades, potser a vegades un best-seller és molt un nom, però no sempre... Vull dir que a vegades pot coincidir que un best-seller estigui ben escrit. Però vaja, vull dir, no, és molt subjectiu tot això. I els llibreters ho heu de tenir tot llegit o no? No, és impossible tenir-ho tot llegit. Que avui mateix, passat Sant Jordi, ens ha arribat d'un grup editorial 35 novetats. Sí que hi havia infantil, assaig, molta novel·la, però clar, és que el mercat no pot assumir tot el que es publica. El que passa és que els editors publiquen molt amb la intenció que algun d'aquests llibres funcioni. Perquè què vol dir ser llibreter? Llibreter, per mi, és en principi un comerciant, que comercia amb llibres,
i que els ha de sentir i estimar. I a partir d'aquí intentar transmetre als possibles lectors i compradors el que agrada. El que també està clar és que jo estic venent llibres que jo no compraria mai. Vull dir, no som ningú per dir, mira, aquest llibre no el venc o no, allò. Podríem ser molt puristes, però clar, si només venguéssim els llibres que ens hem llegit, pocs llibres vendríem o pocs llibres podríem recomanar. Vull dir, jo crec que recomanem llibres fins i tot que no hem llegit per crítiques, per comentaris d'altres llibreters. Vull dir que és un món massa ampli. Vull dir, a Espanya es publiquen a l'any uns 80.000 llibres nous cada any. Això és inassumible pel mercat fins i tot, ja no dic per les llibreries. Però vull dir, el mercat no pot... no som tan lectors com tot això. Uh-huh. Us obliga, però, a tenir una idea de cada títol per poder fer una explicació, no? Sí, una mica intentar mirar l'argument. Va ser clar, novel·la negra, clar. Evidentment hi ha autors molt reconeguts i li fas més atenció, però clar, és que es publica molt de totes les temàtiques. Hi ha novel·la romàntica, novel·la negra, ciència-ficció, fantasia, és que és molt divers. Feu una mica de psicòlegs, a vegades, també, segons quins clients que es deixen endur per les vostres recomanacions? Ens agradaria dir que sí, i ens agradaria dir que hi ha clients, de fet, hi ha clients que ens venen i diuen, escolta, recomana'm alguna cosa. I després, bueno, hi ha algun company que està més especialitzat en llibre de fantasia, de ciència-ficció, i jo això li deixo amb ell, vull dir, perquè ell llegeix molt i entén molt. Vull dir que no podem, un llibre de sol no pot arribar a totes les temàtiques, ni ho pretenem. I jo penso que també està, en certa manera, bé l'especialització. Perquè què és el que podem necessitar en cada moment? Depèn del nostre estat d'ànim, dels nostres gustos, de què depèn que un llibre ens pugui entrar o no ens pugui entrar? No ho sé, això és molt personal. Passa que a vegades hi ha gent que diu, ostres, vull un llibre per aixecar l'ànim amb algú que està decaigut. És que és molt personal. En principi hauria de ser un llibre d'autoajuda, de reflexionar sobre el que has fet, el que pots, maneres de canviar, però clar, igual aquella persona s'ho pren malament. Vull dir que tenim peticions de molt diverses, i el dia de Sant Jordi o la resta de l'any, i vull un llibre per tal, per... clar, aquella persona ha de fer l'esforç de posar-s'hi. I jo penso que és la feina s'hauria de fer més des de casa, des de les escoles, que de fet s'està fent molt. Es potencia molt la lectura a nivell escolar i a nivell familiar, i és quan aquella persona que ha llegit de petita, tot i que pugui passar una temporada a l'adolescència que no llegeixi tant, a llarga acabarà sent lectora. Ho hem dit que Aqualat és una de les llibreries de referència a Igualada amb aquests 28 anys de trajectòria. Què és el que llegeixen els igualadins? Quina radiografia tens dels igualadins lectors? Jo crec que bàsicament llegeixen novel·la. També hi ha gent que llegeix altres temàtiques i a nivell infantil i juvenil funcionen molt el que són sèries. Vull dir, també molt recomanes a l'adolescència molt la recomanació de l'amic. Si els amics, o si és una mica un fenomen, doncs ja això d'aquí tots els nanos volen el mateix. També passa amb els grans, això, eh? El dia de Sant Jordi es veu bastant clar. Que tothom va a remolc. Jo crec que sí. En certa manera, el que marquen els mitjans de comunicació, això serà el més venut, en certa manera és el que més es demana. Mm-hmm. Vull dir que, en certa manera, el paper de prescriptor del llibreter no hi és tant, i menys el dia de Sant Jordi. Vull dir, la gent es mou més per grans tendències. I en aquestes grans tendències, quin paper hi poden tenir els escriptors, les grans empreses editorials, els mitjans de comunicació, els llibreters? Funciona aquest engranatge per a aquells que no el coneixem? Jo crec que és una barreja de tothom, de totes les tendències. També hi ha gent que recomana a partir, tant recomanacions a partir d'algun amic conegut, escolta, aquest està bé, me l'he llegit, vull dir que això funciona molt, també hi ha el paper prescriptor i, evidentment, les grans editorials i grups editorials fan molt esforç de màrqueting i els acostuma a sortir bé. Clar, el que passa que si ells... Tenen totes les peces per moure aquell sí, llibre que si els interessa no, treure... Si més no presenten. Passa que si després aquell llibre, les primeres setmanes que hi ha una venda, no hi ha una continuïtat i una bona crítica per part del lector, aquell llibre es morirà. Tot i que hi ha hagut una inversió molt important. El millor que li pot passar amb un llibre és el boca a boca. És a dir, gent que l'hagi llegit i que l'hagi recomanat. El que passa que per començar aquest... llegir davant dels mil títols que hi ha és molt important el màrqueting de les editorials. Hem parlat si els igualadins llegeixen o que llegeixen. Escriuen els igualadins? Es posen a l'altra banda? Jo crec que sí, però jo crec que tant els igualadins com molta gent de fora d'Igualada, vull dir, és un fenomen creixent. A Catalunya pot ser més que la resta d'Espanya, que hi ha molta gent que s'autopublica. Via Verkami, via amb els seus estalvis, doncs fan una tirada de 300 exemplars i intenten donar a conèixer la seva obra. Per què vas voler ser llibreter? Jo vaig estar 4 anys de funcionari a Barcelona i era una feina que en principi no m'omplia. I abans de ser funcionari havia intentat muntar alguna història, això. Val a dir que el meu pare em va ajudar a l'hora de començar a ser llibreter
I jo li vaig plantejar, dic, mira, demano excedència, si no ens va bé, si no va bé, podem perdre els diners, evidentment, és una mala inversió, però si no d'això jo puc tornar a treballar a la Generalitat, vull dir, era funcionari de la Generalitat i al cap de 2 anys podia tornar. Afortunadament no va caldre i continuo sent llibreter. Perquè un llibreter neix o es fa? Jo crec que es va fent. Evidentment, ha de ser una persona que li agrada llegir i a partir d'aquí doncs, és bàsic i pot fer... Jo crec que es fa. Tu quan fas el clic de dir vull ser llibreter? Ja et rondava pel cap des de jove? O... Abans de ser funcionari. El que passa que un cop tenir, en certa manera, potser hi ha gent que ho enveja i més en aquests moments, una feina fixa i tal, a mi no m'omplia. I bueno, li vaig dir al meu pare, dic, escolta, jo sol no puc, perquè evidentment començar un negoci requereix d'una inversió important i per sort em va ajudar. I a partir d'aquí, doncs, el que va ser més curiós va ser vindre a Igualada. Jo a Igualada, per exemple, no havia tingut ni pensament. Jo sóc d'Esterri i només coneixia Igualada de passar amb els Inagraells, camí de Barcelona. I a través d'una amiga que és de Manresa em va dir, ostres, jo tinc una amiga a Igualada que diu que les llibreries són petites, que no troba el que busca, això. Jo em vaig moure per la província de Girona intentant muntar la llibreria a la província de Girona, vaig estar visitant diverses poblacions i un dia vaig vindre a Igualada a mirar-ho. I realment vaig veure que les llibreries bàsicament eren petites. Hi havia grans professionals que s'havien recomanat molt, havien llegit molt i eren d'això, però no oferien una oferta de metres quadrats amplis, i les llibreries eren més aviat petites. Jo vaig fer una oferta diferent de dir, bueno, intentem fer una llibreria més gran, i evidentment intentar ser àgil amb els encàrrecs i això, i bueno, portem 28 anys. Una llibreria per passejar, no? Jo crec que sí. La llibreria, evidentment, ha de ser un espai agradable i que la gent, hi ha de tot, hi ha gent que ja té molt clar el que vol, i perfecte, i hi ha gent que no demana opinió al llibreter, endavant, vull dir, hi ha gent que sap el que vol, i hi ha gent que es deixa recomanar, però si més no, jo crec que la llibreria és un lloc per anar a badar. Evidentment, no és comprar per comprar, jo, si que vingui gent que entri a la llibreria que no els agradi cap llibre, doncs no passa res, és com qui entra a una botiga de roba i diu, ostres, no compro cap vestit avui, ja vindré un altre dia. Una mica una llibreria és el mateix. Mm-hmm. Vull dir que no hem de sacralitzar la llibreria. La llibreria no deixa ser una llibreria, una botiga com qualsevol altra, l'únic que ven llibres. I si ja no hi ha cap llibre que t'atraigui en aquell moment, doncs no passa res. Allò que el lector pugui fer, que pugui mirar, remirar, sí. Llegir el que calgui. Sí, i a vegades jo crec que també dependrà del dia. Hi ha dies que aquell dia, ostres, vindrà a la llibreria, no veurà res que el convenç, dirà, doncs no compro res, i evidentment no passa res. Mm-hmm. Content de tenir-lo i que ens visitin. I el nom de Qualata et va venir ja bastant donat, deies que havies pensat de fer aquesta llibreria per les comarques de Girona, llavors suposo que no haguessis pogut posar el nom de Qualata. No, evidentment. Per què aquest nom? El nom de Qualata jo el vaig descobrir d'un llibre de l'Antoni Dalmau que anava adreçat a infants. I em va sobtar que no hi hagués cap establiment que es digués a Qualata, quan és el nom antic d'Igualada. I bueno, vaig dir, ostres, el nom antic d'Igualada, té moltes as, doncs ja està, ja tenim nom. I és una manera d'arrelar bé a la ciutat, sí, no, suposo? Sí, jo crec que sí. Ja et dic que a mi em va sorprendre molt que no n'hi hagués cap. Per tant, ho vaig veure com claríssim. Quan vaig veure el nom, doncs ja et dic que ja tinc nom. I quina evolució ha viscut a Qualata al llarg d'aquests 28 anys? Bueno, com era la primera Qualata i la que hi ha ara? Sense moure's al carrer Sant Josep, Són difícils perquè, clar, vas comprant, compres llibres nous... Els començaments, jo crec que en qualsevol... negocis són difícils, però vaja, vam tenir des del primer dia el suport del públic, afortunadament. I potser el que més ha canviat, és a dir, el primer moment vam fer una aposta pels diaris locals, que hi havia la Veu de la Noia i el diari d'Igualada, que eren pràcticament com setmanaris, i teníem revistes. El que passa és que la gestió de la revista comporta molta feina. Ho has d'estar-hi sobre i ho has de portar molt bé. I al cap d'uns 10 anys o així vam deixar la revista. Ara estem introduint altres temàtiques, com pot ser joc educatiu, temes de merchandising, camisetes i això, però vaja, la part important continua sent el llibre. Dèiem que ets Esterri d'Àneu, vivies a Barcelona, treballaves de funcionari a la Generalitat, vas començar a mirar on podies ubicar la llibreria, aquest somni que portaves a dins, i vas acabar venint a parar a Igualada sense tenir-hi cap lligam previ. Quina Igualada et vas trobar quan vas arribar? Vaja, ha canviat força, evidentment. Per parlar d'un tema, per exemple, el Sant Jordi, recordo que es feia a la Rambla i fins i tot no es tallava el trànsit rodat, és a dir, que les parades es muntaven a les voreres
i passaven els cotxes. Això avui en dia seria impossible. Per sort també la festa de Sant Jordi ha crescut, cada cop hi ha més compradors i més d'això, i bueno, sí, ha canviat molt. Arquitectònicament, urbanísticament, Igualada ha canviat molt. Jo crec que el tret distintiu que l'ha fet canviar més, jo crec que ha sigut el tema de les escales del carrer Sant Magí, que ha apropat més tota la gent dels barris de dalt per poder baixar al centre sense cotxe. I pel que fa a la teva primera impressió de la ciutat, havies estat a la Seu estudiant, després ja treballant a Barcelona, i quan vens a petar aquí, perquè et diuen que aquí faltaria una llibreria i trobes l'oportunitat, quina és la teva primera impressió d'Igualada? En principi, no, bona, perquè clar, jo tenia moltes ganes d'aquest projecte. I per tant, jo la vaig considerar. Jo crec que hi ha una mentalitat bastant igualadina de parlar malament d'Igualada. Jo crec que potser la gent que hem vingut de fora veiem que sí que pot tenir defectes com qualsevol altra ciutat, però que no és tan diferent de les altres ciutats mitjanes de Catalunya. Ni Vic, ni Manresa, ni Vilafranca són tan diferents d'Igualada, crec. El que passa és que és molt normal que cadascú es queixi del que coneix més. Però vaja, jo no em puc parlar malament d'Igualada. Perquè com definiries Igualada i els igualadins? Jo crec que, com tots ciutat mitjana, no és que siguin diferents els igualadins dels manresans que, o dels de Vilafranca o això. Jo crec que, evidentment, has d'entrar en colles, has de conèixer gent, i, evidentment, Igualada t'ofereix moltes coses per fer, com possiblement els altres ciutats, eh? Però no crec que hi hagi un tret distintiu d'Igualada, diferent al reste de Catalunya. I d'Igualada ja no te n'has mogut, no? No. I espero estar-hi molts anys. Pel que fa a la cultura d'Igualada, com a persona lligada a la cultura d'Igualada a través de la llibreria, quina valoració en fas o com ha canviat també durant aquests anys des que vas arribar fins ara? Un fet important va ser l'apertura de la biblioteca, que està en ple centre, és una biblioteca maquíssima, i jo crec que a nivell cultural és superimportant. També es va reformar el Teatre d'Ateneu, hi ha moltes coses que han anat canviant a nivell cultural. Val a dir també que hi ha molt teixit associatiu cultural que és molt viu. I jo crec que és una de les coses a valorar també. Pel que fa a la cultura d'Igualada, vosaltres des de la llibreria Igualada també hi contribuïu amb diferents presentacions de llibres, actes culturals que feu al llarg de l'any. Per què això? Bé, també jo crec que és bo que fessin coses i hi ha molta gent que agraeix que li puguem atansar l'autor al lector. Per sort podem jugar en diversos llocs, fem coses habitualment amb l'Ateneu Igualadí, amb la biblioteca, a la mateixa llibreria, i vull dir que, bueno, en funció de la presentació que es faci, triem un lloc o un altre. Costa de fer venir els autors o no? O també és una bona oportunitat per ells per tenir aquest contacte directe amb els lectors? I això és una opció de l'autor. Nosaltres sempre volem que vinguin autors, que passa que entenem també que els autors trien i que no vulguin dedicar-se molts dies a les promocions. Cada autor tria. Passa que a vegades demanem autors i l'editorial filtre o l'autor no li ve de cara, que és ben lògic. Vull dir, perquè... Però sí que normalment a l'autor li agrada bastant el contacte amb el lector. I també és una bona oportunitat per tenir la firma de l'autor al llibre, sí, no? Per què sí. Hi ha aquesta mena de bogeria, jo, sobretot el dia de Sant Jordi, però també en qualsevol presentació, de tenir el llibre firmat? Jo crec que el dia de Sant Jordi és més. I avui en dia també hi ha el tema del fetitx de tenir el llibre signat, però a més també s'ha de fer la foto. Amb la qual cosa, les cues són més llargues. Les signatures són molt llargues. Bueno, vist algunes imatges de Barcelona aquests dies, que déu-n'hi-do. Gent fent cues llargues, llargues, llargues. I en aquest món, l'engranatge que hi ha darrere, abans en parlàvem, pel que fa a les editorials, les llibreries, com és el contacte entre editorials, llibreries, quants llibres podeu encarregar, quants no podeu encarregar, com us moveu perquè tot el que hi ha a la llibreria més o menys vagi tenint sortida? Com és aquesta anticipació que feu? Hi ha els grans grups editorials que treballen a 3 mesos vistes. És a dir, abans de Sant Jordi nosaltres ja vam demanar llibres que sortiran al juliol. Però clar, ells també una mica, en funció de les tirades que han de fer, doncs ja procuren que es facin una precomanda a tres mesos vista. I el que intenta l'editor és ajustar el màxim possible la tirada i, si la cosa funciona, evidentment reeditar ràpidament. Hi ha una sèrie de llibreries que bolquem les dades cada dia, amb la qual l'editor sap realment com està funcionant el llibre. És a dir, no només quan se n'han col·locat a la llibreria, sinó a la venda real. I això li dona molts bones perspectives per poder dir, bueno, realment cal reeditar o no cal reeditar. Uh-huh. Perquè el que parlàvem abans de tants títols que hi ha,
evidentment s'ha d'intentar reeditar ràpidament allò que funciona, perquè al cap de 3 setmanes potser ja no funciona. És complicat. La tot feina és molt, molt és líquid, molt immediat, no? Cada vegada més. Penso que també, clar, també l'editor, val a dir que els editorials cada cop són més empreses i menys editores. En el sentit de dir, de recolzar l'autor, estar al costat, fer la feina de corrector, de suport, però jo crec que es mouen molt per números. És a dir, hem de facturar tant. I això vol dir fer treure molts llibres, que algú no anirà bé. Jo crec que, en certa manera, s'ha desvirtuat una mica l'ofici d'editor. Que també, en certa manera, pot ser el mateix amb el llibreter, davant de la llau que hi ha. És a dir, no podem arribar a tot arreu. Intentem ser el més professionals possibles, però clar, davant de tants títols, costa saber de què van tants llibres. I a vegades és diferent, perquè clar, arriba un llibre, dius, ostres, aquest llibre és per a aquest client. I ja saps, ja tens al cap a qui li pot recomanar. I el client són des de nens fins a sí, gent gran, no? Sí. No, bàsicament, clar, quan és així tan identificat, però a vegades també amb nens també és veritat, també passa. Perquè a vegades tens peticions de lo més inversemblants, tant amb grans, dius, ostres, vull un llibre que parli d'això, de temàtica tal, per un nen, clar, hi ha de tot. I a vegades, possiblement el llibre hi estigui al mercat i no sap, no relaciones amb la petició que ha fet el client. Ara que parlàvem d'Igualada, si obriu els ulls a la resta de la comarca, la indústria paperera és molt important. Uh-huh. Dels quilos i quilos de paper que hi ha a la teva llibreria entre tots els llibres, un bon percentatge és fet a l'Anoia? Sí. Jo crec que de qui més tenim és de Romanya Valls, que editen molt bé i treballen en diverses editorials que treballen molt bé. O sigui, quan llegim un llibre hem de pensar que aquell paper sí. que estem tocant doncs està, sí, sí. ha sortit de la comarca, de Capellades, no. La Pobla, allà on hi ha la indústria paperera. Una part important, sí. Trobes a faltar el Pirineu o no? No, hi vaig poc. Hi vaig menys perquè van morir els pares, però bueno, tinc un germà encara que viu a Esterri i 2-3 cops l'any encara pujo. Mm-hmm. I has pensat mai en tornar enrere, en tornar a la feina que tenies o no haver... O hi va haver en algun moment de pors durant aquest temps de deixar-ho tot i endinsar-te en el lloc que volies fer realment? Al principi, clar, vaig dubtar de que la cosa pogués anar endavant a nivell, no per falta de ganes, sinó que com a habilitat de projecte, però va ser només al principi. I difícilment tornaria enrere. Si a dia d'avui faria el mateix, avui això és més complicat. Perquè ha canviat tot, no només el tema de llibreria, sinó tot el comerç en general. Vull dir, la venda online, això d'aquí, està canviant tot el que és el comerç. El comerç tradicional no desapareixerà, però jo crec que s'haurà d'especialitzar cada cop més i guanyar-se la confiança del client, que crec que s'està fent. El que passa és que, clar, aquest element nou, que és la venda per internet, això està canviant el comerç tradicional, en certa manera. I les llibreries, aquesta immediatesa que ofereixen les grans plataformes digital, suposo que també us fa... una pressió afegida, no? Sí, el que passa és que, clar, hem de ser conscients que, clar, no podem tenir tots els llibres i no podem ser tan ràpids en resposta com pot ser en qualsevol oferta digital que tots estem, sense parlar de marques, tenim al cap. El que passa és que també molta gent valora dir, bueno, el tracte de proximitat, vull dir, bueno, no ho tinc, tampoc no passa res que el tingui demà passat. I això també és d'agrair que la gent continuï confiant en el comerç tradicional. Ara, de persones com tu, se n'hi diria un emprenedor, una persona que engega un negoci i canvia totalment, gira la seva vida per engegar el negoci que vol realment. Quines lliçons n'has tret tu d'aquesta emprenedoria que vas engegar fa 28 anys? Què és les coses bones i les coses dolentes que t'ha deixat aquesta experiència? Dolentes jo crec que poques. De bones, evidentment, la satisfacció de fer una cosa que m'agrada. Jo crec que d'emprenedors cada cop n'hi haurà més, perquè la situació laboral també ho propiciarà. No hi ha la seguretat que hi havia fa molts anys, no només a nivell funcionarial, sinó que abans, 25-30 anys enrere, una persona que entrava en una feina, pràcticament si ho fèiem mínimament bé, estava per vida. I avui en dia això no passa pràcticament en cap empresa. Vull dir que pot ser que possiblement vagi bé i pugui anar, si l'empresa va endavant, però les empreses avui en dia volen potser més resultats i si les coses no van bé també canvien, el qual vol dir poca seguretat a nivell laboral. També ajudat per les reformes que ha fet el govern, que és més fàcil acomiadar personal, però això és una altra història. Mm-hmm. Per tant, recomanes a tothom poder sí. fer realitat els somnis sense deixar-los pendents? Sí, més no que ho provi. El que passa és que és molt difícil avui en dia també. Clar, el que parlàvem abans de començar una inversió, clar, hi ha coses que poden començar sense tanta inversió. Però si algú vol tenir un projecte, crec que l'ha d'intentar portar a terme. El que passa és que no és fàcil.
tema finançament, tema oportunitat. Avui en dia hi ha molt de tot, sigui qualsevol tipus d'empresa, però clar, sempre hi ha coses noves i coses que sortiran i que ni ens pensem. El que passa és que la gent ha de perseguir el que ell creu que ha de fer, que no vol dir que sigui fàcil, evidentment. Doncs Ignasi Ferrer, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a la plaça de Canal Taronja. Acabem sempre les entrevistes amb una mateixa pregunta per tots els convidats, que és quina és la seva plaça preferida, ja que el programa porta aquest nom. En aquest cas, quina escolleixes? Doncs plaça de Calfont. Durant molts anys vaig estar vivint a la plaça de Calfont i bueno, no és que fos la terrassa de casa nostra, però hi vam fer moltes hores d'esbarjo amb els nens i amb la família. I ara és la plaça que cada Sant Jordi també és el punt de trobada. Val a dir que jo pràcticament estic sempre a la botiga. És a dir, que jo vaig a muntar a primera hora i a desmuntar, però tot el dia de Sant Jordi estic a la llibreria. Doncs Ignasi Ferrer, moltes gràcies per haver-nos acompanyat després d'aquesta diada de Sant Jordi, un dia de molta feina per tots els llibreters. Gràcies per haver-nos portat el teu testimoni a la plaça de Canal Taronja. Gràcies a vosaltres. Doncs Ignasi Ferrer, de la llibreria Aqualat d'Igualada. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb una nova plaça aquí a Canal Taronja Noia. Que vagi molt bé i fins dimarts.